La processó del divendres sant a Manresa va transcorrer sense incidències remarcables i complint força l'horari previst. Tot i que amb dos passos menys, la marxa va transcorrer pel recorregut habitual i congregar nombrós públic, sobretot en els primers moments. La sortida va ser, com ja és tradicional, a 8:45 del vespre de la Seu de Manresa. Els passos que no van sortir van ser els del Poble Nou, cosa que ja estava prevista, i el de la Bona Mort, que va patir un problema de darrera hora. Però la resta van anar encarant el recorregut, encapçalats pels armats de Manresa i tancant la processó al pas de Nuestra Senyora de la Esperanza Macarena, un dels més esperats pel públic. Per part de l'organització en general, satisfacció per com va transcorrer la processó d'enguany. Bé, la veritat és que ha sigut una edició bastant bona i la veritat és que no ens podem queixar. Sí que hi ha hagut una miqueta de... Ara ens hem separat, de cara al final ens hem separat un moment, però bueno, res insalvable. És molt difícil quan és una processó on hi ha diverses cofreries que tenen distintes evolucions. Llavors, vulguis que no, doncs sempre algun s'haurà d'esperar més, algun no es pot esperar tant, sempre hi ha alguna miqueta de separació. Pensem que ha anat molt bé, però mai es pot dir perfecte perquè sempre es pot millorar una miqueta més. Es va poder passar amb normalitat per la plaça Sant Domènec, a pesar de la por inicial que les branques dels arbres dificultessin la circulació dels passos més alts. Aquesta va ser la 19a edició de la processó de Manresa des que es va recuperar. Per això, les diferents confraries ja pensen en la de l'any que ve. De cara a l'any que ve tenim moltíssimes idees perquè l'any que ve celebrem el 20è aniversari de la recuperació de la processó i volem muntar exposicions, xerrades, volem fer moltes coses perquè es vegui la ciutat i que es vegui el que fem i el que sentim. La no sortida del pas de la Bona Mort no va permetre que es fes la novetat que hi havia prevista per enguany, una trobada entre tres passos al final del recorregut. Al final van ser el Sant Crist, que va esperar el pas de la Macarena davant l'entrada de la Basílica de la Seu. Els costalers que portaven la Verge van agenollar-la al pas davant de la creu, abans que amb dos entressin dins de l'església, donant per finalitzada la processó als volts de les 12 de la nit, poc més tard de l'horari previst. Un altre poble que va viure la processó va ser el Pont de Vilomara, a més que enguany amb una novetat, i és que la Macarena va afegir un nou pas. Centenars de persones es van apropar al municipi vegenc per gaudir d'aquesta tradició de la Setmana Santa, que també es va viure, ja sigui en forma de processó o de via crucis, al llarg i ample de la geografia de la Catalunya central. Cantar de la tierra mía que echa flores y al de su de la agonía hay en la fe de mi mayor.